Aquesta és la història de Mimun, fill de Driush, fill de Lal, fill de Muhammad, fill de Muhant, fill de Buziyan i que nosaltres anomenarem simplement Mimun. És la seva història i la història de l'últim dels grans patriarques que formen la llarga cadena dels avantpassats de Driush. Cadascun d'ells havia viscut, actuat i inferit a la vida de tots els que els envoltaven amb la fermesa de les grans figures bíbliques. De com es forma un gran patriarca o un patriarca mediocre en sabem ben poca cosa. El seu origen es perd en els principis dels temps i aquí no ens interessen els orígens. Hi ha moltes teories respecte a això que pretenen explicar la perpetuïtat d'aquest tipus d'ordre social que ha existit des de sempre i encara avui perdura. Tant hi fan els raonaments deterministes i les explicacions pseudomàgiques. El fet és que Mimun marca la finalització abrupta d'aquesta línia successòria. Cap més fill seu no s'identificarà amb l'autoritat que el precedia ni intentarà reproduir els mateixos esquemes discriminatoris i dictatorials. Aquesta és l'única veritat que us volem explicar. La d'un pare que ha d'afrontar la frustració de no veure complert el seu destí, la d'una filla que, sense haver-s'ho proposat, va canviar la història dels Driush per sempre.